Avui el plen del Consell Generau d'Aran ha ratificat una decisió que ja avui he pres el govern del Consell Generau d'Aran, que és de sol·licitar a la Generalitat de Catalunya que valore i que pugui atorgar, en cas que el jurat ho considere, el Premi Robert Laffont a Frederic Vergès Bartal. Em sembla que ell en aquest moment era persona que per la seva trajectòria tan àmplia en son compromís amb la nostra llengua, que ho rebrembar que ha estat mestre de mestres, ha estat de les primeres persones que s'impliquec i que treballec el reconeixement de la nostra llengua en les primeres normes ortogràfiques de l'any 82, ha un ampli repertori de publicacions vinculades totes elles a l'aranès, a la divulgació, a l'ensenyança de l'aranès, i que en aquest moment està treballant en una obra ingent amb més de 40.000 entrades en un diccionari de la nostra llengua, rebrembant que ja hi ha autor d'aquest primer diccionari que tot hi heu emet a servir tant en aquests anys. Per tant, em sembla que ell era persona que merita en aquest moment estar reconegut amb aquest Premi Robert Laffont, i per això el plen del Consell Generau ha ratificat avui i demoram que el jurat que formarà part, que se conformarà a atorgar aquest premi, hagi en compte aquesta demanda del Consell Generau d'Aran.